La Diane Coyle és un referent per molts. Ens fa reflexionar sobre el que és avui en dia l'economia. Té un gran coneixement i un gran respecte per la disciplina econòmica i també una visió crítica. No és una acadèmica amb una torre d'ivori. Una persona de referència en tots els àmbits de l'economia. El seu objectiu és apropar l'economia al ciutadà de peu, perquè l'economia bàsicament és una ciència social també. Aposta per un pragmatisme, i un pragmatisme que podem qualificar el pragmatisme típic britànic. L'economia es representa en models matemàtics. Ella aposta per simplificar aquest llenguatge, fer-ho accessible, ja que això facilitarà la comprensió de l'economia i alhora també li facilitarà prendre decisions. I una de les idees que l'ha fet molt coneguda és la seva crítica al PIB, al PIB. Va ser pionera en aquest aspecte i observa que amb la digitalització de l'economia el PIB no captura tot el valor afegit que les noves activitats econòmiques digitals produeixen. I un dels seus arguments és que hauríem d'anar més enllà d'aquesta mètrica, que és molt limitada. I per tant, gran part de la seva recerca ens porta a reflexionar sobre com mesurem les coses. Per exemple, com mesurem el treball informal, com mesurem el treball que no està remunerat, com mesurem les dades, o fins i tot com mesurem el capital que prové de la natura. El que ell ens intenta explicar i ens ensenya és com mesurar els resultats econòmics i quines eines utilitzar en un context d'economia digital i marcada per les idees, però limitada per la natura. A nivell d'empresa, la Diane Coyle ens indica que no és que falti tecnologia, sinó que aquesta no arriba a totes les empreses per igual. Tenim una sèrie de grans empreses líders, com Amazon o Google, que corren moltíssim gràcies a l'ús eficient de la intel·ligència artificial i de la gestió de grans bases de dades, mentre que altres empreses es queden enrere. Això fa que, segons la Diane Coyle, hi hagi una economia trencada en dues parts. La principal idea és que no ha d'haver-hi més tecnologia, sinó s'ha de saber com gestionar aquesta tecnologia i que aquesta tecnologia arribi d'una manera eficient i eficaç a tots els sectors. Fins i tot utilitza el concepte d'innovació depredadora. Ens diu que la tecnologia per si sola pot conduir a situacions que no són socialment desitjables. Ell aposta per una aproximació a la intel·ligència artificial que no sigui de suma zero, de guanyadors i perdedors, sinó que es basi en la cooperació institucional, aprofitant les normatives que ja tenim. La seva mirada crítica, la seva mirada innovadora del món de l'economia, sens dubte, ha de contribuir i contribuirà a la formació dels nostres economistes en el futur.